I una de les persones que coneixen Enric Mas des de ben petites, l'exciclista professional i entrenador Miquel Alsamora. El mallorquí parla ben clar a l'hora de dir a quina posició quedarà l'artenenc en aquesta Vuelta a Espanya. Jo vaig tenir Enric Mas guanyador de la Vuelta a Espanya. En Enric és un inconformista i jo crec que no se conformarà o no quedarà en el tercer. Saps? Vull dir que crec que aspira molt més. En Enric serà el segon esportista millor de les Balears en la història. Miquel Alsamora va ser el primer entrenador de Mas, l'exmedalla de Madison, juntament amb Joan Llaneres, del Mundial d'Austràlia. Ja veia que el jove ciclista de 23 anys tindria un futur brillant en el món de les dues rodes. Ara Alsamora assegura que queden les jornades més difícils per disfrutar, però confia en el potencial i en les cames de l'artenenc. A més, li envia un consell per aquest tram final de la Vuelta. Tenia 13 anys, jugant en bicicleta, em sembla bo, que és un any més gran, tal, vull dir que... Jo, com a president del Club Ciclista d'Artenenc, vam muntar una escola de ciclisme allà a Artà i ell va venir en aquesta escola de ciclisme. I així va ser com va començar en Enric en el món de les bicicletes. Ell, ara mateix, està a un punt per damunt de tots. Està bastant animat, té moltes ganes, i el que t'he dit és que en Enric és un inconformista. És un home molt intel·ligent i que pensava en el cap i no en les cames. Vull dir que ell, t'he dit, té molta experiència i es cap, escapes, es caldurà guanyar-lo.